La nova executiva de l'Associació de Municipis per la Independència s'ha reunit a Mollerussa per analitzar, entre d'altres, la xifra d'adherits de l'entitat, que després de les eleccions del mes de maig ha vist incrementar els seus suports amb la incorporació de 34 nous ajuntaments. Ara s'està a l'expectativa de veure si finalment el ple de Barcelona decideix sumar-s'hi a l'AMI i en el cas de no aconseguir la majoria absoluta necessària, l'entitat estudiarà fórmules per a poder encabir a la capital catalana. Jo crec que a l'Ajuntament de Barcelona hi haurà una majoria política a favor de que l'Ajuntament s'inscrigui a l'Associació de Municipis per la Independència. Una altra cosa és que sigui una majoria administrativament suficient, però políticament val. Per tant, des d'aquest punt de vista entendrem que estarem expectants allò que passi en el ple de l'Ajuntament de Barcelona, sempre respectant les posicions de cadascú, però entendrem que l'Ajuntament de Barcelona farà un primer pas important per vincular-se a l'AMI. Dels 16 municipis del Pla d'Urgell, 15 formen part de l'AMI, fet que situa la comarca com la tercera de la província de Lleida amb més presència a l'entitat. A escala catalana, les comarques gironines són les que compten amb més adherits.